la Federació Catalana de Bàsquet va presentar a la seva sala d'actes un nou projecte que vol fomentar el creixement d'aquest esport a tot el territori català. Bàsquet Arreu, que és el nom de la nova iniciativa de la Federació, inclou diverses activitats creades i organitzades des de la seva àrea de promoció amb la idea d'aconseguir fer arribar el bàsquet a 100 poblacions de més de 2.000 habitants sense accés a aquest esport, amb l'objectiu d'aconseguir un increment considerable de llicències en un període de 4 anys. Les eines per introduir-se en aquestes poblacions seran tutelar diverses activitats com escoles de bàsquet o circuits de 3 contra 3 al carrer, a més de potenciar diferents cursos de formació, aportar material tècnic, recursos humans i assegurar difusió i presència del bàsquet arreu. Bàsquet Arreu busca portar aquest esport al màxim de poblacions i barris catalans, convertint el bàsquet en l'esport de tots, incrementant el número de clubs i equips, així com promocionant i dinamitzant el bàsquet femení a les poblacions on no n'hi hagi i potenciar el ja existent. A més, aquesta iniciativa també busca reactivar els valors que porta implícit aquest esport, com l'autoestima, la confiança, la creativitat, la disciplina o la tolerància, entre d'altres. És un servei al país a través de la formació. I a més també doncs, forma part del projecte el fer doncs, un bàsquet de la vida, a la carta. És a dir, que pot ser poblacions que estiguin distants d'altres, no? I que en canvi doncs, els desplaçaments no invitin massa a poder fer doncs, unes competicions llargues i costoses, sinó de fer-lo de prop. Llavors, és a dir, fer unes competicions el més locals possibles i uns partits d'exhibició, uns 3x3, també doncs, aportar-hi doncs, també el que tenim doncs, de material que en el saló de la infància i amb festivals que els ajuntaments organitzen per promoure amb els infants la presència i la promoció del bàsquet. En fi, tots aquests edicions posar-los a disposició d'aquests municipis que en realitat tinguessin inquietud també doncs, per formar part d'aquesta gran família que és el bàsquet català. Es tracta d'un projecte sens dubte ambiciós per poder nodrir d'esport, salut i diversió a tots els nens i nenes de Catalunya, visquin on visquin i siguin d'on siguin.